Tot aquest procés del Corte Inglés que comença amb aquesta voluntat de l'Ajuntament de Mataró des de l'any 2006 de fer un pla de millora urbà en el solar de Can Fàbregas, per la qual, després d'un estudi, es determina que a l'edifici comercial que es vol posar allà no hi cap o no és compatible amb la fàbrica i es decideix descatalogar mitjançant aquest pla de millora urbana, es descataloga aquesta fàbrica i després això, el 2012 se'n va a terra, el 2013 llavors es fa un gran consens en aquesta ciutat, es torna a portar la possibilitat del trasllat de la fàbrica, es fa aquesta modificació del pla general i es fa la possibilitat que hi hagin aquests 22.000 metres quadrats de superfície comercial. I a partir d'aquí, després ve aquesta demanda de l'Assemblea Pagesa, que acaba el 2017 tirant-ho tot per terra. Arribats a aquest punt, crec que a la ciutat ens toca començar a fer una mica les coses al revés, potser de com les hem fet fins ara, perquè està clar que com les hem fet fins ara, aquí tenim un solar, mai més ben dit. El plantejament ha de començar a ser diferent. Evidentment, aquí hi ha una pèrdua de valor del solar per part del Corte Inglés que vol imputar absolutament a la ciutat, en quant això és una inversió seva i penso que ells també han d'assumir la seva part, diguem, de responsabilitat, però per altra part sí que hi ha coses com la d'agafar i dir, bueno, escolta, anirem a lluitar tots els tribunals i ho fiarem tots els tribunals, que això és perillós. Jo crec que això no és recomanable. Hem d'insetar una nova manera de negociar amb l'operador comercial fent que sigui possible l'arribada d'un tercer operador que pugui fer viable la superfície com estava prevista, però sí una àrea d'aparcament i una zona que revitalitzi el centre. Però ha de passar superant certs debats que estan molt enquistats i que ens han portat a deixar el solar com està i crec que hem de començar a tenir una visió molt diferent de la realitat que necessitem per Mataró.